Des d'avui, cap més detingut serà enviat a la presó model de Barcelona. Els penats que hi han entrat en les últimes hores han estat els últims a les cel·les de la model i va arribar a haver una aglomeració important. És un dels records que ens expliquen els que hi han estat tancats i que ara seran traslladats a altres centres penitenciaris. Y desde pequeño yo quería ser como el Stallone y como el Schwarzenegger, porque es que nunca les pegaban ni nunca les pasaba a ellos intocables, ¿no? Y pues yo, como era muy vulnerable, pues yo quería ser como ellos. La justicia estaba por ahí escondida cuando yo era pequeño. Mi padre está en prisión, sí, pero mi familia, he tenido abusos de mi familia desde pequeñito. Pinta un autorretrat. Ell és qui fueteja un client. Dins la presó expressa la vida que tenia fora, una feina de prostitució en què podia arribar a guanyar 1.000 euros en un dia. És un dels interns que dibuixaran al final de la model. Hi ha entrat i n'ha sortit i ha tornat a entrar-hi, i ja hi té rels. Me farà tristo no tratar con la gente que trato a ti. Aquí la profesora que tenemos en artes plásticas es como si fuera mi madre. L'Open Òptic situava el poder al centre per exercir el control sobre els interns. No se'n manté la filosofia, però sí l'estructura, obsoleta i ineficaç en una presó que ha arribat a tenir 2.500 interns, tot i estar pensada per a 800. La idea del Panòptic era diferent, estava concebuda en una època on l'intern es passava les hores a la cel·la. No? No és adequat pel tractament que nosaltres en aquests moments duem a terme en els centres penitenciaris. La concepció d'un centre penitenciari d'alguna manera s'assembla més a una ciutat. No? Els interns fan vida en el seu mòdul, però surten del mòdul a l'àrea educativa. Antes éramos 6 por celda, ahora hemos 3. Claro, antes era esto más una jungla. Èpoques dures, no? De molta conflictivitat, aquella massificació no permetia ni qualitat de vida ni dignitat, ni tampoc fer la intervenció que calia. Había más droga, más peleas, mucha gente, te trompezabas con todo el mundo en el patio, en la galería, que hace así un pasillo y todo el mundo apoyado en la barandilla, daba bastante impresión, la verdad. Ara la preocupació de funcionaris interns és on aniran a parar. És el tema de debat i reivindicació. Ahora tengo pocas visitas, pero es que si me llaman fuera de Barcelona voy a tener 0 visitas. No és un bon model de presó, la model, però està molt ben situada.